la Guerra Civil Espanyola. El 18 de juliol de 1936 comença la Guerra Civil Espanyola i el conflicte acaba 3 anys després, a l'1 d'abril de 1939, amb la victòria del bàndol nacional. Però com s'arriba a aquest enfrontament? Per entendre millor com es va iniciar la guerra, classificarem les causes del conflicte en causes llunyanes que fan referència a fets anteriors, després la República i en causes pròximes que es produeixen durant aquest període. Entre les causes llunyanes podem destacar-ne quatre: opcions radicals, l'exèrcit, poca modernització social i les ideologies europees. Les tres guerres carlistes del segle XIX, les diferències polítiques de la Restauració, el gran pes social i polític tant de l'Església com de l'exèrcit, van accentuar les ferides existents entre la monarquia i la resta de la societat, sobretot els moviments emergents, el nacionalisme, republicanisme i moviments obrers, fets que reforcen les idees de les dues parts. Durant l'últim segle, l'exèrcit va ser protagonista dels continuats cops d'estats fins a la Primera República. La pràctica golpista recolzava el liberalisme, però a partir d'aquesta, la mentalitat de l'exèrcit es va fer més conservadora i reforçada per les aspiracions revolucionàries de les classes obreres i per la força del nacionalisme, sobretot el basc i el català. A Espanya, la revolució industrial es va produir més tard i més lentament que en els països veïns. Una economia bàsicament agrària, un altre nivell d'analfabetització, la gran influència eclesiàstica a l'educació, la falta d'infraestructures educatives, la debilitat d'estat, van ser algunes de les causes que van fer frenar la modernització del país al principi del segle XX. La influència de les ideologies dominants en el panorama europeu ajuda a agravar la situació. Per un costat, el comunisme, la victòria de la Revolució Soviètica el 1917, va radicalitzar el moviment obrer espanyol. Per un altre costat, el nazisme i el fascisme accentuant en els ideals sectors més conservadors de l'Espanya de l'època. La causa pròxima més causada és la crisi, tant de l'ambient econòmic com en social, i per tant també en l'àmbit polític. Aquesta situació és desfavorable per la República i davant això hi ha tres alternatives polítiques: un reformisme democràtic, el fascisme i el comunisme. La República va optar pels canvis socials a través del reformisme democràtic, mitjançant polítiques com la reforma agrària, separació d'estat i l'església educativa laica per tots, el sufragi universal i millores de la població femenina i la classe obrera, mesures que no van resultar efectives a la societat i es van revifar les ideologies tant les esquerres com les dretes. La dreta va començar a imitar el model fascista. Itàlia va mantenir l'opció forta cap a les reformes del govern. L'esquerra radical va començar a promoure la revolució oposant-se a un govern que criticava per burgès. La radicalització del cert sector social va desencadenar la violència al carrer i la dipolització política per les eleccions del febrer del 1936. El 12 de juliol d'aquest mateix any es va assassinar l'extrema dreta el socialista Josep Castillo. Com a resposta, el dia següent van matar el Calvo Soltero, líder monàrquic. Aquest assassinat va fer adelantar la conspiració d'un sector militar que s'estava preparant des de les eleccions del febrer. El 17 de juliol de 1936 va revoltar la guarnició de Melilla, internar-se per la resta d'Espanya. El dia següent, el 18 de juliol de 1936, comença la Guerra Civil Espanyola i Espanya queda dividida en dos: defensors de la República i defensors de l'alçament nacional.